Per encetar el matí, comptem amb l'àmbit humanístic i social. En primer lloc, tindrem el privilegi d'escoltar la ponència d'Eda Sant Obiols. En la seva intervenció, titulada «Parlar d'educació democràtica és parlar d'inclusió», ens convidarà a reflexionar sobre com podem fomentar l'educació inclusiva a les nostres escoles. Eda Sant és doctorada en Didàctica de Ciències Socials per la Universitat Autònoma de Barcelona. És llicenciada en Comunicació Audiovisuals i Humanitats, Premi Extraordinari de Carrera i de Doctorat. Ha treballat com a professora d'Història i Geografia a diferents instituts i també ha participat en investigacions internacionals, ha publicat més de 20 articles en revistes acadèmiques i és autora, editora de 6 llibres. En l'actualitat, treballa com a docent en la Manchester Metropolitan University. A continuació, Enric Borrat, del CEI Sant Miquel de Taverses de la Valldigna, ens presentarà un emocionant projecte interdisciplinar titulat Descobrint el patrimoni històric, el qual ha sigut dissenyat per involucrar a totes i tot l'alumnat. Aquesta experiència es demostrarà com amb la col·laboració entre les diferents àrees i matèries, com hem dit abans, es pot donar oportunitats valuoses per l'aprenentatge i per a la inclusió. Enric és diplomat en Magisteri i compta en l'especialitat d'Educació Física i Primària. Actualment és el director del seu centre i participa de ponent en formacions tant del CEFIRE com de l'INTEF al voltant de l'ABP i l'avaluació per competències. Finalment, tindrem l'honor de conèixer la segona experiència de la mà de Marc Linares Miguel i Jorge García Carrión, de l'IES L'Arabí de l'Alfàs del Pi. En la seva exposició, titulada «Detectar i trencar barreres, la memòria democràtica com a eina per afavorir la inclusió», compartiran amb nosaltres com la memòria democràtica pot convertir-se en una poderosa eina per a promoure la inclusió en l'entorn educatiu. La seva experiència ens mostrarà com superar obstacles i crear un ambient inclusiu a les nostres escoles. Marc és professor del Departament de Geografia i Història i també dona classes als àmbits de secundària. Jorge és llicenciat en Història i màster en TIC aplicades a l'educació. Cal remarcar el seu interès en la millora metodològica dels centres i defensa fermament la inclusió educativa. Moltes gràcies. Endavant, companys. És bastant impressionant estar aquí davant de tots vosaltres en aquest centre, en aquest magnífic auditori i com tothom volia començar donant les gràcies a tots els presents. Ha sigut una setmana intensa, crec, per molts de vosaltres, continuada per un dia molt intens, energètic ahir, i tot i així heu fet l'esforç d'estar aquí avui a les 9 del matí, un dissabte, o sigui que s'agraeix moltíssim des del meu punt de vista. Em volia també disculpar, fa ja quasi 11 anys que visc a Anglaterra i a vegades m'entrebanco una mica quan parlo amb les meves llengües principals, el català i el castellà, o sigui que em disculpo d'avançat per si dic alguna cosa una mica estranya mentre parlo. I volia sobretot donar les gràcies als companys d'Humanístic i Social, que són els que primer em van convidar a venir, però sobretot als companys de CEFIRE Inclusiva, que han organitzat aquest meravellós congrés i que ens han atès amb molt i molt de carinyo i cuidado. Sobretot en el meu cas, moltes gràcies a la Marta i a l'Anna Belén. Havent dit tot això, a veure, aquí estem. Parlar d'educació democràtica és parlar d'inclusió. I volia també mencionar breument que el meu treball és un treball col·laboratiu, un treball que he fet amb companys, que ha estat finançat parcialment pel Consell d'Europa i la Unió Europea, amb companys de l'Institut Politécnico de Lisboa, Portugal, de l'Autònoma de Barcelona. O sigui que el que parlaré aquí no és només la meva feina, és la feina col·laborativa i compartida amb altres companys. I intentaré parlar una mica de per què l'educació democràtica. Per què l'educació democràtica és important, i si parlem d'inclusió, però també és important si parlem més enllà. Què està passant avui en dia al món que realment ens faci pensar seriosament per què l'escola, els instituts, han d'aprendre això de la democràcia seriosament. Llavors m'agradaria parlar una mica, conceptualitzar què entenc per educació democràtica, què és això de l'educació democràtica. I llavors anirem una mica a les qüestions pràctiques. Ara que ja ens has dit què és i com va això, com ho fem?
què fem a les aules, què podem fer. I en aquest sentit, òbviament, jo donaré algunes guies i donaré algunes orientacions, però les experiències que seguiran d'aquí dels companys serviran per il·lustrar molt clarament el tipus d'activitats, de propostes que intentaré parlar en aquesta presentació. Comencem per què l'educació democràtica. Per què és important això de l'educació democràtica? A veure, el món en què vivim avui és un món complex, un món on hi ha moltes incerteses. Els nens i nenes, els nois i noies, en el futur en el que es trobaran serà segurament molt diferent del futur del present que nosaltres vivim. Recursos, canvi climàtic, potser noves pandèmies, és un món complex. Guerres a Europa? Ahir parlàvem d'optimisme, avui vinc jo aquí donant la nota positiva per començar el dia, no? Però a veure, és un món difícil el món en què ens trobem. I en aquest món tan difícil on més que mai fan falta decisions compartides i prendre decisions que ens ajudin a pensar aquest futur i que ens ajudin a sobreviure aquest futur, la nostra societat està més polaritzada i fragmentada que mai. Només hem de mirar les eleccions últimament per veure com el panorama electoral se'n va cap a tots els costats, per dir-ho d'alguna manera. I en aquest context, a sobre, el que ens trobem a Espanya, però més internacionalment, és amb el que molts anomenen una crisi de fe democràtica. Només us dono una data. S'ha fet una investigació recentment als Estats Units on els van demanar a la població dels Estats Units què pensaven que passaria en el seu país en els pròxims 10 anys. Més del 50% de la població deia que creia que hi hauria una guerra civil als Estats Units en els propers 10 anys. Estem en un món que fa por. I en aquest món que fa por, l'escola, crec jo, que ha de prioritzar pensar aquest món que fa por i pensar com donem respostes, eines, com donem preguntes als nens i nenes per afrontar totes les incerteses que ens trobarem. El que vinc a dir aquí, i òbviament, ahir la Belén deia, jo soy de matemàtiques, o sigui que jo soc d'educació democràtica, o sigui que vinc a dir, és essencial que prioritzem això. Per mi, això és la prioritat número 1. Òbviament, què he de dir? Però si hem de pensar des de les escoles, des dels instituts, què és l'educació democràtica, també hem de pensar, bueno, i això què és? Com ho fem? Què és això de l'educació democràtica? Sí, ajudem a fomentar valors democràtics, però què estem parlant aquí? I m'agradaria parlar de diferents perspectives per intentar ajudar-nos a reflexionar una mica de que quan parlem d'educació democràtica podem entendre diferents coses. I algunes d'aquestes coses tenen molts avantatges, però algunes també poden tenir alguns problemes. I reflexionant sobre elles, potser podem intentar mirar a qüestionar-nos les nostres pràctiques. En aquest sentit, m'agradaria breument comentar dues diferents maneres d'entendre això de l'educació democràtica. Una que seria educació per la democràcia i l'altra que seria educació democràtica en si. Què és l'educació per la democràcia? Vaig ràpid perquè el temps passa molt ràpid i hi ha moltes diapositives aquí, però espero que em pugueu seguir. A veure, educació per la democràcia. Què és educació per la democràcia? Hi ha dues maneres d'entendre això. Per una banda, ensenyo continguts polítics. Vaig a la classe i els dic als nens i nenes, nois i noies, la democràcia és això. Les eleccions funcionen així. El Parlament s'estructura així. Ensenyo sobre la democràcia. Ensenyo sobre la política. Un model relativament tradicional, normalment associat als companys i companyes de Ciències Socials, de l'Educació per la Ciutadania, i ensenyem continguts, coneixements relacionats amb la democràcia. Una perspectiva una mica que qüestiona aquest model i que porta una mica més enllà és el que seria normalment l'educació per la democràcia. Això seria més alineat amb el que podríem entendre les competències socials i ciutadanes. En aquest sentit, el currículum, d'alguna manera, està orientat de tal manera que els nens i nenes, els nois i noies, adquireixin coneixements, valors, habilitats que són necessaris per una bona ciutadania democràtica. Òbviament, aquesta perspectiva és més multidisciplinar, perquè totes les assignatures poden contribuir en aquests valors. Totes les assignatures poden ajudar, per exemple, a fomentar el pensament crític. La idea és que les escoles i els instituts, els nens i nenes, els nois i noies, es preparen per ser ciutadans democràtics, allò quan tinguin els 18 anys i puguin anar a votar, per entendre'ns. Un exemple d'això, no sé si heu vist mai aquest model del Consell d'Europa,
20 competències per una ciutadania, per una cultura democràtica, que des del seu punt de vista són necessaris si volem que els ciutadans d'Europa siguin bons ciutadans democràtics. Òbviament, aquests models tenen molts avantatges. A veure, no tots els nens i nenes tenen les mateixes possibilitats d'aprendre de política a casa i, per tant, d'alguna manera, ensenyar aquests coneixements, ensenyar aquests valors, fomenta que tothom valori valors com la igualtat, la diversitat, fomenta que tothom tingui uns coneixements mínims per poder anar a votar, fomenta el pensament crític i fomenta, d'alguna manera, una mena de consens en relació a quina és la societat que volem. Però havent dit això, aquesta perspectiva també té alguns reptes. I els reptes que té és que, quan us he ensenyat aquestes 20 competències, aquestes competències ja estan definides d'antemà, ja estan allà per començar. Quin poder tenen els nens i nenes, els nois i noies, per decidir què és la democràcia? Des del meu punt de vista, la democràcia, si és democràtica, ha d'estar una mica oberta. Ens ha de donar possibilitats per canviar. La democràcia no és anar a votar 4 anys, això és una forma de democràcia. Però la democràcia pot ser moltes altres coses diferents. I quan ho tenim tan clar d'antemà, quan ho tenim tan clar des del punt de partida què és la democràcia i intentem ensenyar als nens i nenes, als nois i nois, que siguin així, estem dient, tu ets democràtic, tu no ets democràtic. Estem dient-ho d'antemà. I l'altra qüestió és que considera que els nens i nenes no tenen experiències democràtiques. Considera que no són ciutadans encara. I us diré una cosa, jo no tinc molt clar si els nens i nenes, nois i noies, tenen experiències viscudes i coneixements a priori sobre el que són les derivades. No ho sé. No, les matemàtiques no són el meu fort. Però el que sí que sé de segur és que el meu nen, que té 1 any, ja ha experimentat moments de situacions més democràtiques i moments de situacions més autoritàries. Tothom té coneixements, experiències, valors relacionats amb el que és la democràcia i amb el que és la política. Perquè som persones socials, som animals socials, les nostres interaccions són socials i tots ho vivim. Per tant, i més avui en dia, quan veiem que nens i nenes s'estan mobilitzant, per exemple, amb el tema del canvi climàtic de maneres que cap de nosaltres ha fet, qüestionar la seva habilitat com a ciutadans polítics crec que és molt problemàtic. Aquesta perspectiva sembla ser que persones com jo, sí, els que venen de les universitats ensenyen a persones, als mestres, això és el que és la democràcia, que llavors ensenyen als nens, això és el que és la democràcia. Ve de dalt a baix. És democràtic? L'educació democràtica, l'altra perspectiva. Des d'aquesta perspectiva, la idea és que els nens i nenes, els nois i noies, ja són ciutadans. Ja són actors polítics. Tenen experiències polítiques tot el moment, cada dia, amb les seves famílies, amb nosaltres, amb tothom, entre ells. Des d'aquesta perspectiva, quan participem, aprenem. I quan aprenem, participem. La política i l'educació estan relacionades les unes amb les altres. Des d'aquesta perspectiva, no és tant potser què ensenyem, que també, sinó practiquem la democràcia a les escoles? Podem democratitzar les nostres escoles? Podem democratitzar les nostres institucions? Podem, a través de l'escola, afavorir la democratització i la inclusió social? Aquesta perspectiva el que he estat intentant enfatitzar és una manera d'entendre l'escola diferent. I dic escola, em refereixo a escola d'instituts, òbviament. Una manera en què l'escola no només és una mica els que tenen els coneixements disciplinars i els ensenyen als nanos i a les nanes, sinó l'escola és un facilitador d'aprenentatges en totes les direccions. L'escola, els mestres i les mestres, els docents i les docents, tenen la possibilitat no només d'ensenyar teories, coneixements, valors als nois i noies, sinó d'aprendre d'ells i una mica facilitar que tothom aprengui del que els nois i noies ja saben, i les seves famílies, i els municipis. Des d'aquesta perspectiva també hem d'entendre que no tothom estarà d'acord. Hi ha diferents maneres de veure el món i precisament la pluralitat i la diversitat és part de la bellesa de ser humans.
I quan intentem buscar totalment solucions consensuades als 20 competències que ens diuen què és ser democràtic, d'alguna manera estem intentant negar aquesta pluralitat i aquesta bellesa, o estem intentant reduir-ho, constrènyer-ho. Des d'aquesta perspectiva és important aprendre a viure amb el conflicte i aprendre a viure amb els que no estem d'acord. Fins i tot amb aquells que a vegades dius uix! I tothom podeu imaginar-vos qui són els uix per vosaltres. Cadascú té els seus uix. No? En aquest sentit, des d'aquesta perspectiva, la funció dels mestres i les mestres, dels professors i les professores, és aquesta línia bidireccional. Podem, des de les escoles, amplificar els coneixements que ja tenen els nostres nens i nenes sobre política i les seves famílies a la societat? Podem ajudar que no sigui de dalt a baix, sinó de dalt a baix i de baix a dalt i de cap a tots els costats? Òbviament té reptes aquesta perspectiva. Res és perfecte en l'educació i qui us digui el contrari us està venent una cosa que vosaltres ja sabeu que no és veritat. Res és perfecte, precisament perquè hi ha diferents persones al món. Problemes d'aquesta perspectiva? Home, òbviament, si obrim les portes als coneixements i les experiències de l'alumnat i de les seves famílies, no sabem el que entrarà. El Consell d'Europa ens dona 20 competències molt definides, però tots sabem que els nostres nois i noies a les classes poden venir comentaris que potser no ens agradaran massa. I ens podem trobar en aquestes situacions. Per tant, d'alguna manera és encert. No sabem què passarà. El que intento dir aquí no tant és que una perspectiva és millor que les altres. El que intento dir és que hem de pensar això d'una manera més global. I que hem de pensar això reflexionant sobre quines són les conseqüències i les prioritats que tenim en ment quan intentem pensar què és l'educació democràtica i, jo diria, també l'educació inclusiva. Però de manera pràctica, i en aquest sentit ara mourem una mica més cap a la qüestió de les pràctiques, el bo per nosaltres és que les dues perspectives, al cap i a la fi, el que les investigacions diuen és que a la pràctica el que hem de fer no és tan diferent. O sigui que a la pràctica, fins i tot si tenim en ment una o l'altra, hi ha maneres d'actuar, maneres d'organitzar-nos que d'alguna manera contribueixen als dos models que he intentat explicar o que he intentat reflexionar amb vosaltres. Quines són aquestes pràctiques que poden afavorir les dues perspectives? 4 possibilitats de democratització. 2 possibilitats per les aules i 2 possibilitats per les escoles. Començaré per les aules. Continguts i estratègies didàctiques. I a les escoles, els mecanismes de govern, per parlar d'alguna manera, i la relació entre l'escola i la comunitat. Els continguts. Moltes vegades, quan pensem en temes, per exemple, de les competències socials i ciutadanes, acostumem a pensar com que els que donen els coneixements, en aquest sentit, són els de ciències socials. Aquests són els amos dels coneixements relacionats amb la competència social i ciutadana, i els altres donen més valors o habilitats, etc. I el que intento explicar, i el que veurem aquí exemplificat amb els companys, és que tot això està molt més integrat. I que, de fet, a través de les altres assignatures, també es poden donar coneixements relacionats directament amb el que és la política i amb el que és la democràcia. I per això us generaré un parell d'exemples. Per cert, us han donat una mena de paperet avui quan heu entrat amb una informació. Després us ho donaran. Després us ho donaran. El que teniu aquí a la pantalla, tindreu un exemple en un document que he imprimit per vosaltres i que també té el link al recurs i té el meu correu electrònic perquè desitjaria que em proporcionéssiu algun feedback. Si intenteu portar a la pràctica res d'això i us en sortiu o no, sisplau, escriviu-me. Vull saber de vosaltres. Perquè, com diré després, això és una qüestió de treball conjunt. Exemples. Aquests són exemples que vam crear amb unes mestres del voltant de Manchester i amb unes estudiants de magisteri de la meva universitat. I aquestes mestres deien que en el currículum de primària a Anglaterra hi ha molt èmfasis a les llengües, a l'anglès, les matemàtiques i a les ciències naturals. I deien que tenien problemes per incloure l'educació democràtica perquè no hi havia espai al currículum. Per entendre's, el meu nan, que està al que seria una mica primer de primària, el gran, a la setmana mai fa ciències socials o res relacionat.
només fa fònics, lectura i matemàtiques. I ja està. Així és com està el currículum muntat. I en aquest context deien, i jo com ensenyo democràcia? Com ho faig? On ho poso? I tenint en compte aquests problemes, el que vam intentar fer és buscar mecanismes per utilitzar des de les altres assignatures, per pensar com ensenyar democràcia des de les altres assignatures. Des de les ciències naturals, aquest és un exercici que vam organitzar conjuntament en el que la idea era ajudar els nens de primària a reflexionar sobre les diferències entre el que és igualtat i equitat. I la idea era facilitar que els nens tractessin dos llavors. No sé si ho feu a classe, a Anglaterra és molt comú. Els nens planten llavors, els hi posen aigua i miren com creix la planta i això. Dos llavors diferents els hi donaven els mateixos recursos, el mateix sol i la mateixa aigua. I, òbviament, les llavors necessiten diferents recursos. Per tant, una llavor floria i l'altra llavor no. Igualtat, equitat. Un altre, aquest era de llengua, perquè els nens aprenguessin vocabularis. Els nens dramatitzaven una situació d'injustícia i llavors, a través de les cartes de vocabulari, les que teniu aquí, òbviament estan en anglès, havien d'explicar com s'havien sentit en aquesta situació d'injustícia. Els nens estaven aprenent conceptes, idees, valors relacionats amb la democràcia, però ho estaven fent des d'altres assignatures, normalment menys directament relacionades. Estratègies, no només els continguts, com s'ensenya a classe. No m'allargaré gaire aquí perquè aquí els companys ensenyaran diversos exemples de com aquestes estratègies poden afavorir una educació democràtica. Ho vull deixar clar, els nens aprenen més i més, els nens i les nenes aprenen més què és democràcia de la manera com ens comportem que pel que diem explícitament. Una vegada vaig estar en una classe on la mestra deia què és la democràcia? Els nens deien, democràcia és això, la democràcia és allò, la democràcia és allò. I la mestra ho anava apuntant tota la pissarra. I al final deia, no, la democràcia és. Què van aprendre aquí els nens i nenes? Els nens i nenes aprenen més amb el que fem que amb el que diem. Les últimes estratègies segurament són les que us sonen menys i m'agradaria destacar-les perquè aquest és un dels punts que hem estat intentant treballar molt clarament a la meva universitat amb el meu equip. I aquestes són les estratègies agonístiques i particularment la idea d'aquestes estratègies és ajudar a facilitar que els nens i nenes aprenguin a viure amb el conflicte, amb els altres amb els qui no estem d'acord. I he demanat aquí als companys a veure si m'ajudaven. Diria que he demanat voluntaris però no, els he dit sou voluntaris. I molt amablement han dit d'acord. I una mica exemplificarem el model de l'estratègia. Bàsicament la idea és, ens assentem en taules, els nens i nenes ens assentem en taules i tenim un moderador a la taula. En aquest cas, els nens se senten a la taula i jo sóc la moderadora. I la moderadora, jo, en aquest cas, dic una frase en veu alta. Preparats? Sí. I la meva frase és just que els nens i nenes que treballen més a classe tinguin millors notes. Aquí els dos companys diuen que tots dos estan en desacord. Llavors els diria, parleu una miqueta. I aquí s'acaba la cosa. No intento que busquin coneixements res. Me'n vaig a una altra frase. És just que els rics paguin més impostos. Òbviament, quan intentes fer una prova així, mai funciona en públic. O sigui, això ja ho tenia d'antemant. Però el que passa amb aquestes activitats, el que ens hem adonat, és que en algun moment tu m'ensenyaràs estic d'acord i tu m'ensenyaràs estic desacord. I aquesta sensació d'adonar-te que som diversos, que som plurals, que amb les persones que en algun moment estem d'acord amb alguna cosa, estarem en desacord en d'altres, d'alguna manera és molt alliberadora. Perquè trenca aquesta línia, aquesta fragmentació social que tenim avui en dia. Perquè fins i tot amb aquells que o aquelles que segurament hi compartim alguna cosa, encara que sigui que els dos estimem el nostre gos. Per tant, aprendre a conviure amb el conflicte, aprendre a conviure amb la diversitat és un element essencial de l'educació democràtica. Gràcies, ho heu fet molt malament, per això. Esteu massa d'acord.
Però també podem ensenyar podem democratitzar les aules i les escoles a través de mecanismes fora de l'aula, a través de com ens organitzem a les escoles. Aquí una altra vegada els companys ens donaran exemples de com això es pot fer, però altres exemples. No és només una qüestió de tenir els consells escolars. A vegades els consells escolars funcionen d'una manera una mica, deixeu-m'ho dir, paternalística. En el sentit dels nens i les nenes venen, diuen el que volen i adéu, ala, cap a casa. A veure, hi ha altres models, i segur que en els exemples que veurem aquí i en algunes de les vostres escoles ja passa, on realment els nens i nenes, els nois i noies tenen veus. A Anglaterra, per exemple, un exemple, una escola de Manchester, i això és una mica problemàtic, ja ho dic d'entamar, on no hi ha funcionaris, els professors són tots contractats a Anglaterra, cap professor és funcionari o intrí, són contractats per les escoles directament, els nens i nenes tenen veu i vot amb qui són els professors contractats. Tenen veu i vot amb què es dedica el pressupost, l'organització dels menús. A veure, sabem que tot això ens pot espantar en alguna manera, però volem ser democràtics o no? Fins a quin punt volem ser-ho? És una qüestió de reflexionar. El currículum. Ahir vam veure exemples, i continuarem veient avui, com el currículum es pot co-crear amb el nostre alumnat. I les relacions amb la comunitat. Un dels exemples que vam veure ahir, tots els que vaig veure jo almenys, però particularment un, aquesta relació entre l'escola i la comunitat és molt clara, en el sentit que no només intentem valorar les experiències viscudes dels nens i les seves nenes i les seves famílies i del municipi, perquè els nens puguin aprendre els continguts disciplinars, sinó que d'alguna manera intentem valorar el que les persones del municipi i del barri ja saben perquè és digne de ser valorat. I l'escola, de fet, té la possibilitat de revaloritzar tots aquests coneixements. En un dels exemples d'ahir, els nanos i nanes recollien les històries orals de les famílies i explicaven les històries orals de com diferents persones havien viscut l'escola. I ho publiciten, m'ensenyaven la pàgina web on tenien tot això. Meravellós. Altres exemples. Els companys de Colòmbia, per exemple, han fet una galeria de la memòria on els nens i nenes, els nois i noies, han dibuixat les experiències de les seves famílies durant el conflicte colombià. I això és públic. O sigui, no és només que els ensenyem coses, sinó que aprenem d'ells i facilitem que tothom pugui aprendre d'ells. La meva informació és aquí. No he acabat encara. Ja havia dit algú ja, aquesta va d'hora. No, encara no he acabat. A més, la informació és aquí i el que volia dir és això, els recursos estan allà i sisplau, si teniu interès en això, poseu-vos en contacte amb mi, perquè de debò que m'agradaria moltíssim col·laborar amb vosaltres. I m'agradaria molt també per alguns dels reptes que vaig a comentar a continuació. Quins són els reptes d'educar democràticament? Perquè això és essencial, almenys jo ho crec. És molt important, però no és fàcil. No és fàcil. I en el moment social en què vivim, encara és menys fàcil. Repte número 1, avaluació. Sí, educació democràtica. Llavors uns tenen l'excel·lent i els altres tenen un suficient. Els altres tenen un insuficient. Els mestres som els que avaluem i els nens són els que són avaluats. L'avaluació en si no és una qüestió democràtica. Però sí que hi ha mecanismes, i aquí els companys ens explicaran, com podem fer que l'avaluació sigui molt més democràtica que, per exemple, un examen en què els demanem defineix-me què és la democràcia. I jo ho he fet, això, una vegada, ho admeto. El meu primer any com a docent, digue'm què és la democràcia. O sigui, que hi he estat allà. Hi ha mecanismes com les avaluacions, coavaluacions, els portafolis, les observacions, que realment ens ajuden a pensar o a democratitzar l'educació. Repte 2. Estem a classe, organitzem un debat, tothom diu la seva, ostres tu, ve el nen o la nena i fa un comentari masclista. I ara què fem? I tots ens hi hem trobat allà també. I la resposta innata és, o almenys la meva resposta innata, calla. O no li dius, però, com si no hagués dit res, no existeix. O, què has dit? No? I
I tot i que aquesta és la resposta més natural, almenys per mi, el que totes les investigacions ens estan dient és que aquestes maneres de respondre acostumen a ser contraproductives. I en comptes de canviar l'opinió, el nen o la nena s'enderroca més en aquella opinió i no hi ha manera que ningú el tregui d'allà. Què es recomana? Potser en aquests moments, en què aquests comentaris apareixen, potser hem de reflexionar sobre això conjuntament. Potser hem de parar la classe i pensar, bueno, sí, estava ensenyant la revolució industrial, però, escolta, tu, això potser és més important aquí. Para la classe, pensem això, reflexionem, intentem oferir al nen o nena alternatives, maneres alternatives d'aprendre el món. I el gran repte, senyors i senyores, l'escola no està al marge de la societat. Persones com jo moltes vegades vindran i us diran alguna cosa com «Sí, teniu tot el poder del món, podeu canviar el món, bla, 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 bla». Però és que l'escola, l'institut són part de la societat, són part del món. Són part del món. I tots ens hem trobat en la situació que hem fet alguna cosa a classe i llavors hem pensat «Ostres, si el pare aquell se n'entera». Com ho fem, això? Com responem a això? Jo puc ser molt progre, molt democràtica, però, ostres, tu, no tothom és igual. O no tothom és igual de la manera que jo ho entenc. A veure, primer de tot, crec que els mestres i les mestres, els professors i les professores teniu una responsabilitat amb vosaltres mateixes. Jo no sóc ningú per venir-vos a dir el que heu de fer a les vostres classes i com heu de respondre en cadascun dels moments. A vegades hi ha moments en què només podeu reaccionar d'una manera i aquella serà la manera. Calla, o el que sigui. Perquè ningú coneix els vostres alumnes millor que vosaltres. Però hi ha una altra qüestió aquí. Treballem conjuntament. Perquè si els companys són dos en una aula, es poden ajudar l'un a l'altre. Si el pare ve o la mare ve i els diu per què has fet això, poden parlar-ho l'un amb l'altre. Si a més tenim el director o la directora a bord, serà algú més que ens ajudarà. Si la resta del barri o la resta de la població està a favor amb el vostre projecte educatiu, tindreu la gent al vostre costat. Si teniu persones a les universitats que estan treballant amb vosaltres, us poden intentar ajudar. Moltes vegades pensem l'educació quasi com un acte individual, però el que m'estic adonant amb aquest congrés és que cada vegada més ens adonem que no és així. És un treball d'equip, on treballem tots junts, des de diferents llocs, però junts. En conclusió, i ja acabo. He començat amb aquesta presentació quasi allò com estem a la fi del món, no? Catàstrofes per tots lados. Per tant, l'escola ha de fer alguna cosa, ha de reaccionar. És difícil, és molt difícil, és molt complicat, hi ha molts reptes, ho sabem, us hi heu trobat, m'hi he trobat. Però és que no tenim altra opció. Per nosaltres, pel nostre alumnat, per les nostres famílies, hem d'intentar assegurar que podem coexistir els uns amb els altres i que podem sobreviure a tots aquests reptes que ens trobarem. I per fer això, hem de pensar què és això de la inclusió, què és això de l'educació democràtica. I això no és només ensenyar què és la democràcia, és practicar la democràcia. És no només ensenyar entendre i comprendre i pensar críticament about la democràcia, és pensar alternatives. Quins altres mons són possibles? És no només ensenyar coneixements que ens venen de dalt, sinó intentar aprendre dels altres. L'escola, per molts anys, ha sigut un mecanisme, i continua sent, d'això que se'n diu de facilitar la mobilitat social, de facilitar que tothom pugui progressar. Però l'escola, tot i ser part de la societat, té molt més poder. Tots i vosaltres teniu molt més poder. Poder intentar canviar, no només també que la gent progressi, sinó que d'alguna manera qüestionem què és el progrés i d'alguna manera fem aquest progrés més inclusiu, obrint les portes a que tothom pugui participar, com ja ho fan, de manera democràtica. Moltes gràcies. Bé, em sembla que m'he ajustat bastant bé el temps, quasi quadrat aquí.
I, com ja he dit, jo només donaria algunes pautes, algunes guies de les pràctiques, perquè els companys que venen ara et donaran, espero que amb una mica més de profunditat, exemples molt bons, amb els 15 minuts que teniu, a veure, tot s'ha de dir, exemples molt bons del tipus de qüestions que jo he estat parlant. I començarem amb l'Enric Borràs, dels CEIP Sant Miquel, he dit això correcte, que ens parlarà de la seva experiència, que es diu Descobrim el patrimoni històric. Perdona. Moltes gràcies a tota la xarxa de formació del govern valencià. Moltes gràcies, Eda. Si Eda ha corregut, anem a flipar-ho ara en les dues experiències que tenim. Nosaltres al CEIP Sant Miquel intentem ensenyar sobre però també a través de la democràcia. I això serà un xocotet, una xicoteta mostra del que estem intentant fer al centre els últims anys. Nosaltres considerem que el centre educatiu és un centre únic. El nostre centre el considerem com un centre únic per diversos motius. Entre ells, som un centre d'educació infantil i primària, som un centre singular, ja d'entrada, hi ha una etiqueta, una catalogació del centre. Però, a més, estem ubicats en una zona socialment i econòmicament desafavorida, però tenim un 70% d'alumnat de compensació educativa. Les quantitats importants. I la meitat del nostre alumnat és d'origen marroquí. Ja d'entrada tenim uns conflictes socials en el que hem de treballar tots els dies. Això suposava un treball de solucionar conflictes tots els dies, en tot moment, i vam haver de canviar un poc la mirada que teníem del centre. A més de l'alumnat que tenim amb necessitats educatives especials a totes les aules. El primer que vam fer va ser pegar-li la volta a l'organització del centre. Una visió única des del claustre és important, totes les decisions passen pel claustre. No es decideix, no es fa res al nostre centre sense que s'hagi treballat de manera pausada i arribar a acords. A més, la Junta de Delegats, que creiem que és importantíssima perquè ells mateixos formen part ja de les decisions que pren el centre, conforme ens ha dit Ada, però a més, per al curs que ve ja li anem a donar un gir més, que és l'assemblea de barri. El centre serà com un lloc social on poden vindre a participar i aportar-nos quines idees tenen per a que nosaltres, dins de les nostres possibilitats, puguem tirar-les endavant i ajudar. I la participació de les famílies. Que sigui un centre obert és fonamental per a que funcioni bé. Quan més transparència hi hagi, menys problemes anem a trobar-nos. Com he dit abans, les decisions col·legiades del claustre fan que la nostra línia pedagògica hagi canviat els darrers cursos. Passem a treballar amb metodologies actives, manipulatiu, cooperatiu, i l'aprenentatge basat per projectes, que per a nosaltres és la línia mestra. I allí ja entra, per suposat, l'aprenentatge cooperatiu i en tot el que puguem, sempre acabant amb un aprenentatge servei, si és possible. Estem parlant d'alumnes des dels 2 anys fins a 6è de primària, perquè en 2 anys també fan aquest tipus de treball. Docència compartida, com ha dit la companya just al final, estar 2 companys, companyes en una mateixa aula ajuda molt, tant a tindre una visió diferenciada d'alguns aspectes com a l'hora de programar, avaluar i després, en sessions d'avaluació, tindré moltes més opinions que no únicament la que pugui tindre jo des de la meva visió de docent de cara a l'aula. Els ambients en educació infantil, treball interdisciplinar, encara que en infantil és una cosa que es porta treballant des de tota la vida. Crec que és el model que a poc ha d'anar pujant cap amunt. I els àmbits de primària que hem introduït enguany, no sabem què duraran, però nosaltres ens hem tirat una passa endavant. A més de ser un centre sense deures. Amb els perfils d'alumnat que he presentat a l'inici, manar deures, el cafè per a tots suposava que xiquets i xiquetes no tingueren possibilitats de fer perquè les famílies no es poden ajudar, no tenen recursos, etc. Aleshores, maximitzem el temps que hi ha en l'aula per a que quan estiguen fora de l'aula i tinguent en compte que són xiquets des dels 2 fins als 12 anys, tinguin temps per a socialitzar.
que és fonamental en aquesta etapa de la vida. I donar-li un fort valor a l'artístic expressiu, perquè les mancances que puguen tindre en llengua o en matemàtiques no es donen tant perquè cadascú du un artista dins i pot acabar presentant dins del projecte que duguem fins on puguen arribar. Entrem ja en els projectes interdisciplinaris, que és ja el gruix del que veníem a comentar ací. Nosaltres plantegem projectes al llarg de tot el curs en els 3 trimestres. La proposta temàtica l'elegim de manera col·legiada, però és una temàtica oberta. Estem parlant de que en el primer trimestre d'aquest curs vam parlar de patrimoni, vull dir, patrimoni i prou. A partir d'ahir cada aula, cada nivell, cada mestre, i amb el currículum amb la mà, comença a treballar i atenent a les inquietuds o interessos de l'alumnat, comencem a donar-li forma a aquests projectes. Des dels 2 anys fins a 6è de primària, com he comentat, i presentem una seqüència ordenada d'activitats, però a més és oberta i flexible. Aquesta seqüència d'ordenades ens assegura que almenys hi haurà activitats en les que tots poden participar. I acabem amb les presentacions per a la comunitat educativa. Això sí, la presentació del final del projecte és en obert. Entren les famílies, entren les autoritats que són convidades i entra la gent del barri que vulgui veure què és el que estem fent. Això comença a donar-li un canvi de mirada des de l'exterior cap a l'interior del centre, que no fa massa era com el centre que està allà dalt, l'alumnat que va, i a poc estan veient que nosaltres som part fonamental del barri i de la localitat. A més, els suports de PT i AL són dins de l'aula, intentem excloure el menys possible l'alumnat, llevat que si és alguna sessió que necessiten per a treballar alguna cosa que la concentració ha de ser elevada, dins de l'aula no es pot fer, però sempre tots els suports dins. Com he dit, l'alumnat migrant, sobretot els que arriben nouvinguts, li dediquem molt de temps, però a més, quan fem qualsevol explicació o estem treballant res, ho fem en suport visual. Els pictogrames o les imatges ens ajuden molt a que entenguen, sobretot si són alumnes nouvinguts, que desconeixen ambdues llengües, poden participar des del primer dia. I per això diguem que han de participar tots fins on poden i un poc més. Aquest és el projecte que venia a mostrar. És un projecte d'alumnes de segon de primària. Ha sigut este primer trimestre, de fet vaig participar en l'àmbit humanístic, em va convidar Rosana, la tenim així, per a que comentarem un poc com estem treballant el patrimoni i com aquest és la meva tutoria, és el que he vingut a aportar. Com he dit, aprenentatge basat en projectes per a totes les persones. Això va ser una mirada de per què el patrimoni és important, s'ha de valorar. I no arriba a tots. Tots no coneixen el patrimoni per diferents motius. I en aquest cas, els xiquets i les xiquetes van voler apropar-lo a les persones que tingueren una diversitat, una discapacitat visual. No poden gaudir del patrimoni a no ser que siga escoltant-lo. A més, les competències clau que treballem, en aquest cas ciutadana, digital, la lingüística i la cultural. Trobem molt de vandalisme. El principal problema que trobem era que hi havia actes vandàlics sobre el patrimoni, però bàsicament perquè el desconeixien. Si no el coneixen, no el poden valorar. Si no el treballen, no el poden conèixer. Aleshores, varen començar a treballar a partir del coneixement del patrimoni. Activitats diverses, com he dit, hem d'apropar, però també obrim el centre. El centre ha de tindre les portes obertes a que vinguin a participar. I han de participar persones que són expertes en el tema. Nosaltres som mestres, sabem moltíssim, sobretot per als xiquets, però no sabem tot. I reconèixer-ho és important. En aquest cas en concret, que no són en la resta d'aquest primer trimestre, va ser apropar a les persones que no poden veure'l. El primer que fem, sempre, com he dit, en la seqüència ordenada, activitats de motivació. Anem a veure el patrimoni que tenim. Ells coneixien el patrimoni perquè saben que està ahí, però no saben què és. A partir d'ahir comencem a buscar informació. Informació de manera més habitual o tradicional, en llibres, però també en format digital, que és l'activitat que mola, que els agrada, no? Treballar en les tauletes i ahir ja ens sent còmode
perquè amb el ditet és molt fàcil que no pas escrivint, que tots els alumnes no poden, encara en este segon, tindre l'habilitat. Ens visita la nostra regidora de turisme, Lara Romero, i ens explica tot el que s'està fent a la localitat, a Tavernes, per fomentar el patrimoni. Ús d'ulleres 3D, explicacions, díptics, fullets. Comencem a reconèixer patrimoni. Visites virtuals, treball en croma, per anar a aquells llocs que no podem anar. A pujar a un cim de 600 metres en alumnes de segon, igual ho tenim un poc complicat, però tenim l'opció d'anar. Ells trien on volen anar. I acabem amb la gravació d'àudios. Una volta tenim el text, graven els àudios. Els àudios, tenim la ràdio escolar, fem la gravació, no són hàbils per editar, estos xiquets encara, els alumnes de 5è i 6è ja es manegen, sobretot l'Audacity, que funciona molt bé. Alguna activitat més manipulativa construeixen el patrimoni que estan treballant. És una manera de que després puguem verbalitzar les parts, com és, que funciona, per a què servia. I els codis QR, al final, tot això ha acabat amb uns codis QR on les seues gravacions poden ser escoltades per les persones que van a visitar el patrimoni. En aquest cas, no hem pogut posar-li per enllaç perquè se'ns n'anava el temps, però estem ara en un procés de canvis de govern, per tant, la nostra intenció és que aquest projecte es faci un poc més gran i aparegui en el llenguatge de signes per a que els vídeos al costat de cada patrimoni que pugui arribar a més gent sense necessitat que hi hagi un guia, no sempre n'hi ha la possibilitat, i que aparegui almenys que som el Col·legi del CEP Sant Miquel qui ha fet la proposta. La nostra és la 4. Sempre fem un projecte, la nostra és la 4, l'educació de qualitat. A partir d'ahir, cada projecte treballa algun dels ODS, que els tenim en l'Agenda 2030 i en la LOMLOE, el temps que dura, i després ja veurem cap on anem. Però en aquest cas, reducció de les desigualtats i la innovació i les infraestructures. D'acord? Nosaltres participem, el centre participa en tot, volem donar-nos a conèixer, perquè per a nosaltres és important donar-nos a conèixer, i més un centre on ha tingut una etiqueta de centre conflictiu, un centre on la gent no volia anar, actualment estem intentant revertir-ho. Per això participem com a centre IMOUT i anfitrió en ABP i en CEPAFE, però també com a ponent en diferents accions formatives sempre que el CEFIR ens ha demanat la col·laboració. A més d'alguna píndola curricular que la subdirecció de formació també ens va demanar. I ja està, per la meva part ho tenim tot. Moltes gràcies i bon deixem els companys. Un minut. Poc. Anem avant? Teòricament us he de presentar, però em sembla que el micròfon no m'està ara. Et podies haver presentat tu mateix. Però anem molt bé de temps, o sigui que deixeu-me fer l'honor de presentar-vos, si així ens sembla bé. Doncs després d'escoltar l'experiència de l'Enric, ara passem a l'experiència que ens presentarà el Marc Linares i el Jorge García, de l'IES Larabí de l'Alfes del Pi, que ens parlaran una mica com des de les nostres experiències de les aules de secundària heu intentat revaloritzar una mica el tema de la memòria democràtica, si no m'equivoco. Moltíssimes gràcies. Doncs bé, anem al tall perquè anem un poc curts de temps i anem primer que res a analitzar el títol, no? Detectar i trencar barreres, que és el que realment trobem a les aules tots els dies. I per què la memòria democràtica? Doncs bé, si normalment, tradicionalment, ha estat un poc arraconada o amagada, doncs ha arribat l'hora que isca un poc de les ciències socials i puga arribar a tots els racons de qualsevol centre educatiu. Primer farem una xicoteta presentació, un context que és necessari per conèixer les primeres barreres. Venim de l'IES Larabí, que està a l'Alfàs del Pi, un municipi molt turístic de la comarca de la Marina Baixa, una comarca molt turística,
i la majoria del nostre alumnat, de les seues famílies, estan relacionades amb aquest sector, amb el turisme, no? I sobretot són treballadors per al turisme d'aquest sector. S'ha de dir també que gran part de les famílies que formen aquest centre, del seu alumnat, són d'origen estranger, principalment del nord d'Europa i de països de parla anglesa. Clar, així ja detectem la primera barrera. El nostre alumnat apenas domina el valencià i el parla i té un ús del castellà molt bàsic. Per què? Perquè quan deixen de l'institut, a casa, en els seus àmbits, en el seu entorn, parla les seues llengües maternes. Per tant, ja trobem el primer entrebanc, que no trobem una connexió ja. Ja costa molt el tema del vocabulari. Tot seguit hem ficat així una sèrie de titulars referents a la memòria democràtica a les aules i continuem un poc detectant les barreres. Clar, sempre ha estat amagada, com hem dit analitzant el títol, i sobretot sempre ha quedat arraconada per als cursos més alts, és a dir, quart d'ESO, primer de batxillerat i segon de batxillerat. Què passa un poc en primer, segon i tercer de l'ESO? Sabem, en l'experiència del company i moltes altres, que la memòria o la democràcia o els valors democràtics es treballen en primària, en l'escola. En principi no hi ha cap problema, quan parlem amb els companys dels col·legis assignats. Però, clar, què passa? Arribem a l'institut, primer d'ESO, segon d'ESO, fins que no arriben a quart i arriba el totxo aquell, el llibre aquell de Vices Vives, que comença a abordar un poc la memòria, que queda ahí un poc ahí en l'aire. Doncs van decidir, van parlar i van decidir que havien de començar a tractar aquest tema. I bé, també una xicoteta referència a la formació del professorat, al CEFIRE, on s'ha tractat molt obertament la memòria democràtica, ha sigut una eina fonamental per a donar a conèixer aquesta matèria al professorat, per a que puguin compartir-la i com treballar-la a les aules. Però sí que hem detectat que sempre també coincidint enfocada als cursos molt alts i molt teòrica. Per tant, trobem una altra barrera per tal de trobar una connexió amb l'alumnat. Bé, altres barreres més específiques de la nostra assignatura, de la geografia i història, veritat, i són molt tradicionals. L'eurocentrisme, perquè clar, assumim o veiem la història des d'un punt de vista molt europeu, arraconant altres llocs o altres zones del planeta. Les famílies que formen part del nostre centre venen d'altres llocs del món i també s'han de sentir identificats. L'androcentrisme, què millor imatge que l'evolució de primer d'ESO, sempre apareix un home. On queden les dones en tot això, no? Les mateixes editorials, la majoria de materials, van arraconant el paper de la dona. I sobretot, que he fet referència a un gran treball que s'ha fet per a treballar la memòria democràtica a les aules, però també s'ha de dir que el que és el que he anomenat abans, no? Que es parla de materials o de conceptes per a quart, primer i segon de batxillerat, deixant enrere el que he dit abans, el primer, segon i tercer d'ESO, molt teòric. Bé, i com trenquem aquestes barreres? Doncs així hem ficat una part de sabers de la nova llei, del decret 107, que són essencials, han sigut una eina necessària, molt necessària, per a trencar aquestes barreres, o per ajudar-nos a trencar-les. Perquè, clar, ja estem assumint una sèrie de sabers bàsics que podem treballar a l'aula i que la llei està recolzant-nos, veritat? I, sobretot, el cooperativisme, el treball cooperatiu. De forma individualitzada no anem. Està demostrat en els esports i en molts sectors de la nostra vida. I, clar, parlar de treball cooperatiu és parlar de grup, d'idea col·lectiva, i això va molt lligat amb la memòria democràtica. I anem un poc a la primera experiència que treballem a l'àmbit de primer d'ESO. Hem de dir també que l'àmbit ens dona moltes possibilitats de defensar i de treballar totes aquestes idees dins de l'aula, perquè ja estem obrint, estem trencant una altra barrera, que són les matèries, estem treballant diverses matèries a la vegada amb una mateixa fi. Primer, comencem amb una pluja d'idees, molt bàsica, sí, però un poc encertada. Per què? Perquè no podem parlar de memòria democràtica si no coneixem els drets humans, els famosos drets humans, i sobretot vulneració dels drets humans. La memòria democràtica treballa o està molt enfocada a la vulneració d'aquells drets. Clar, si no saben què és un dret humà, si no saben el significat, si no saben quin és el significat de la paraula vulnerar, què anem a treballar? És el que diu un poc, anem als exàmens, fiquen allà l'examen, escriuen i s'ha acabat, i ja està, i avaluats. Doncs no, han de conèixer aquest vocabulari, mitjançant les noves tecnologies i sobretot amb imatges, és essencial. I bé, així entrem ja un poc més en matèria i hem seleccionat o hem usat l'estratègia de l'1-2-4, no? Anem a treballar de forma individual, un primer pas, i després anem fent parelles i en grups.
la primera part, de forma més individual, a cada alumne o a cada component se li dona un llistat dels drets, i els han de llegir, els han de seleccionar les paraules que no tenen, les han de subratllar i han de buscar quina relació tenen. Va acompanyat, com hem dit abans, d'imatges sempre. Tot seguit s'agruparan en parelles els alumnes i veuran a veure en què coincideixen. Si han escollit el mateix dret, perquè hem pogut veure que la majoria d'alumnes sempre trien els mateixos. Hi ha molts drets humans que queden molt arraconats i ningú els nomena, i els altres els crida l'atenció. Doncs bé, ja coincideixen, veuen, i per què has triat tu este? I per què has triat tu este? Han d'arribar a un punt en comú. I els dos han de decidir quin dels dos crida més l'atenció i quin treballaran per a després explicar-lo a classe, no? I així ve ja l'agrupament en 4. I una frase que forma part de l'escola, de l'institut i de molts llocs. Profe, o puc dir les meues paraules? Doncs ve avant, perquè es tracta un poc de deconstruir, de deixar la memorització, d'aprendre'l de memòria i no usar-lo, i que ells deconstruïsquen aquests preceptes dels drets humans, molt bàsics. Estan acostumats a veure algun pictograma, a sentir-los anomenar en un dia clau, però no els han treballat de forma directa. Per tant, tenen el temps necessari o tenen la tasca necessària per analitzar-los i, sobretot, per a buscar exemples d'aquests drets humans i de la seva vulneració en el dia a dia. Ho poden trobar en una generació que va molt lligada ja a les xarxes socials. Sols en que busquen un poc o guiar-los com ho han de buscar podran trobar els drets humans i la seva vulneració. Per últim, faran un decàleg i triaran o seleccionaran els preceptes que més els ha agradat i com estan representats en el nostre dia a dia o en el seu dia a dia. D'acord? I ara passem ja al company a l'experiència de segon d'ESO. Molt bé, bon dia. Nosaltres en segon de l'ESO fem un àmbit que anomenem àmbit PIE, perquè forma part dels projectes d'innovació i investigació educativa. I el nostre àmbit en segon té una sèrie d'objectius. El primer de tots és trencar amb la barrera de les assignatures, amb la barrera del currículum. El que fem és docència compartida, és a dir, 3 professors en la mateixa aula de 3 assignatures diferents. El que passa és que trenquem aquesta diferenciació, aquesta divisió d'assignatures, fusionem les assignatures, concretament geografia i història, llengua castellana i valencià. A més, apostem per un enfocament TILC, és a dir, afavorir la competència comunicativa dels nostres alumnes. I, per supost, per les metodologies inclusives, metodologies com ara el pensament visual, l'aprenentatge basat en projectes o tècniques d'aprenentatge cooperatiu, amb les que treballem l'anomenat enfocament DUA. L'avaluació, ja parlarem després, ha de ser competencial. Treballem molt amb aules, apostem molt per aules com a la ferramenta fonamental per a fer sobretot l'avaluació competencial, per la lectura activa i per la dramatització que s'ha convertit en l'eina inclusiva per excel·lència. Aquesta seria l'estructura del nostre àmbit. Fem 5 hores de projecte TILC, el projecte es diu del Coliseu a l'Espanyola, 1 hora de lectura activa, 1 hora de dramatització i, finalment, 2 hores de lectura activa. Com funciona o com treballem la memòria democràtica? Doncs, bàsicament, amb les tipologies textuals com a instrument i les diferents metodologies actives que ja hem explicat, doncs el que fem és treballar les diferents etapes històriques. I un exemple de com treballar la memòria democràtica el teniu així. És un projecte que s'anomena Patricis versus Plebeus. Aquest projecte es treballa de manera cooperativa, treballem diversos materials amb l'objectiu que els alumnes siguin capaços d'elaborar una sèrie d'arguments, arguments d'exemple, de dades, arguments cites d'autoritat, etc. Treballen l'estructura d'un debat. A partir del treball de l'estructura del debat, el que fem és assajar aquest debat i, per tant, introduir
els elements de la dramatització i finalment presentar, el que fan els alumnes és interpretar el seu paper, són patricis o són plebeus i van fent. La nostra proposta és, òbviament, multinivell. Pensem que és l'única manera per a treballar la memòria democràtica. Per tant, és flexible, és una proposta personalitzada que té en compte els ritmes diferents de l'alumnat, però al final tots els alumnes estan treballant curricularment els mateixos continguts, sobretot gràcies a l'enfocament DUA i l'aportació de les metodologies actives. I per a nosaltres l'avaluació és clau, ho ha dit el company. L'avaluació ha de ser aprenentatge. L'avaluació té una funció que és identificar obstacles, identificar errors, un treball que ha d'incloure l'autoreflexió, l'autoregulació per part dels alumnes. Aleshores, què hem de fer? Hem de trencar amb l'avaluació tradicional. I com fer això? Doncs la nostra proposta és sempre donar un feedback positiu als alumnes. Apostar per això, per l'autoregulació, per l'autoreflexió, per la metacognició. Fer propostes, amb aules es poden fer tallers d'autoavaluació i coavaluació molt interessants, que puguen ser participar del seu procés d'avaluació. I utilitzant diversos instruments d'avaluació, no únicament un examen, d'acord? Tenim des de rúbriques d'avaluació, tenim els tallers d'autoavaluació i coavaluació, que com dic es poden fer a través d'aules, murals, l'aprenentatge basat en el pensament visual a partir d'organitzadors gràfics. En definitiva, pensem que l'educació del segle XXI serà inclusiva o no serà. És l'única manera de treballar la memòria democràtica en les nostres aules. Moltíssimes gràcies. A veure, no sé. Diuen les males llengües que els d'història no callen mai, no? I crec que ho hem fet prou bé tots plegats. Ens hem ajustat molt bé al temps. Tenim, si no m'equivoco, 10 minuts ara per debatir una mica i reflexionar una mica del tema de les experiències que heu estat presentant i també una mica el que a mi m'agradaria comentar, a part d'aquesta reflexió, una mica dels reptes, també de les dificultats que us trobeu i com les afronteu. Abans de moure'ns en aquesta qüestió dels reptes, només destacar com crec que les tres experiències i més enllà el projecte educatiu dels dos centres, del CEP Sant Miquel i d'Elies Larabí, estan realment en la línia del que jo estava defensant anteriorment, d'aquesta complementarietat entre el que és l'educació per sobre, però també a través de la democràcia i com les línies dels projectes ja, una mica en la línia del que deia l'Enric, intentar afavorir que tota l'organització escolar és en si democràtica. Més enllà, fins i tot amb el que comentaves del tema de les assemblees de barri, portant la gent del poble, la gent del barri a dintre l'escola per decidir. Però també en el terme d'intentar pensar això de l'educació democràtica de manera integral, pensant les funcions de les diferents assignatures, com ens complementem, com ens ajudem, pensar l'avaluació com a part d'aquesta educació democràtica i també les estratègies que utilitzem. Jo he enumerat breument, o ni tan sols les he enumerat, el tema del treball per projectes, treball cooperatiu, però és que aquí els companys llavors ja ens han demostrat el que estàveu fent a les aules i per tant crec que l'exemple era més bàsic. Però no vull anar més enllà i m'agradaria obrir una mica el micròfon a vosaltres perquè ens digueu una mica un detall més esporàdic de les vostres experiències, si us heu trobat amb cap dificultat, si teniu cap recomanació per fer els companys i companyes aquí presents en tema del que ha funcionat, dels reptes, com els heu afrontat. No sé si, Enric, voldries començar? Sí, va. Nosaltres, el principal repte que
que ens van trobar en el centre quan van començar a plantejar el canvi de metodologia, perquè veient els números amb què ens manejàvem era inviable continuar amb una educació més tradicional. Va ser intern, el propi claustre era un poc reticent a qualsevol canvi i després les famílies, vull dir, treballar amb famílies on tenen un desconeixement de l'idioma, d'ambdós idiomes oficials, és quasi impossible poder explicar què és el que volem fer. Aleshores, per una banda, l'intern, diguem, el solucionem o intentem solucionar-lo a partir de la formació, de les visites, de veure com sí que funciona i ser atrevits, vull dir, començar amb els que realment creiem que podia funcionar i la resta de companys observen que sí, que hi ha un canvi, que els xiquets i les xiquetes estan molt més motivats i tendeixen a participar més. Aquells que tenien les dificultats del llenguatge, s'acurta el temps en el que poden participar, almenys de manera oral, després ja vindrà la resta. I en les famílies ho hem intentat solucionar creant una escola de pares i mares, en horari lectiu, amb mestres dels centres jubilats, de manera voluntària, venen i fan formació per a les famílies. Això ha fet que hi haguera un clima més relaxat, poden vindre i comentar-nos els seus problemes i intentem solucionar-los i ajudar-los en tot el que podem. Aleshores, tot sembla que flueix un poc més i participen molt més activament en qualsevol cosa que fem. Moltes gràcies, Enric. Vosaltres, companys? Fes-ho amb amics, no? Sí. Fes-ho amb amics. Jo crec que seria el primer consell, no? Comença amb gent amb la que tingues suficient confiança i després veuràs, començaran a arribar els resultats i la resta de companys podran sumar-se al carro o no. Ja això serà una decisió seva, però sí, comença a fer-ho amb companys. No sé què vols dir tu, què vols afegir? A poc anar treballant entre tots, unes xicotetes experiències, comences en un curs, va ampliant-se, passes de primer a segon, acabes abarcant quasi tota l'ESO, sobretot la importància, anomenaves les barreres entre abans que hem trobat, la importància de la coordinació, de les hores de coordinació un poc, de l'àmbit, que hem parlat molt poc, però tant el company com jo treballem en l'àmbit i és supernecessari per a trencar l'estructura tradicional del currículum que afavoreix treballar tots els racons de l'escola i de l'institut per a poder canviar, perquè els alumnes venen amb la mentalitat del quadern tancat, del llibre tancat, d'una matèria molt tancada, i això el que va fent és tancant el seu cervell, no? Un poc, van tancant-los les mires i quan t'arribes i dius no, que anem a gastar un portfoli o una llibreta per a tot, que no gastem llibres, doncs això trenca molts els esquemes i és així quan comencem a canviar les coses. I treballar cooperativament fa que els alumnes, amb dinàmiques de treball cooperatiu, ells a poc van sumant-se al carro, van pujant-se. De quina manera obrir l'escola al poble, al barri, a la gent, ha facilitat també una mica la revalorització, potser, per exemple, en el teu cas, Enric, suposo que a l'escola teniu famílies que són valencianes. Llavors, valencianes d'origen, per dir-ho d'alguna manera. Ha facilitat revaloritzar els coneixements i les experiències de les famílies nouvingudes i donar-los veu també. Creus que això també és una cosa que esteu intentant fer? Sí, a través de... Tots sabem que el Consell Escolar és màxim representació i nosaltres teníem representació al Consell Escolar de famílies d'origen marroquí. Els animem a que participen d'alguna manera en el que passa al centre, que no es senten exclosos, perquè moltes vegades, el que comentaven els companys, vull dir, solament tenen contacte amb la llengua valenciana o castellana en els moments que estan dins de l'aula. Una volta ixen, estan ells en el seu gueto i no tenen cap contacte més. Aleshores, per una banda, des del primer dia fer-les partíceps i després donar-les l'opció de que el centre mateixa les forme per a que puguen participar en tot allò que fem ha sigut fonamental, ha sigut la clau per a que el centre
comença a tindre una mirada des de fora diferent. I una altra de les preguntes que em sorgia a l'escoltar-vos, en aquest cas per vosaltres, Marc i Jorge, parlar de la memòria democràtica avui en dia no és bufar i fer ampolles, d'alguna manera. Us heu trobat en situacions per part de les famílies, alguna cosa que us han qüestionat el vostre treball? I si sí, com no us heu trobat? De moment no. De moment encara no. Creieu que té a veure amb el fet que moltes de les famílies, com vosaltres comentàveu, venen d'altres llocs d'Europa? És probable, és probable. Sí, possible. Sí, la majoria, com hem dit abans, ja com ha comentat el company, viuen en la seva realitat, en els seus espais, estan tot el dia treballant, aleshores no tenen ni temps per a saber ni què estan fent dins de les aules dels seus fills i filles. Per tant, per ara no han tingut cap entrebanc, ja veurem un poc. Bueno, crec que seguint amb la nostra tònica d'anar superbé de temps, potser ho podríem concloure amb aquesta nostra nota d'optimisme, que de moment tot va funcionant i amb aquestes meravelloses experiències. Moltes gràcies a tots i totes.